Sí que Libre, habilitat com a centre d'assistència primària, Cardedeu acull des del mes de juliol els serveis tècnics de l'Ajuntament. Aquesta rehabilitació de l'edifici emblemàtic suposa per l'Ajuntament un estalvi de 2.500 euros mensuals de lloguer. El nou espai resulta ser més funcional i concentrarà urbanisme, atenció ciutadana, medi ambient i obres i serveis. A partir d'aquest mes de juliol, els ciutadans tenen més facilitat per tramitar la documentació administrativa concentrada ara a la plaça Sant Joan.